Ei, tem um começo aqui a cada série, sabe? E eu já chamo o Mr. Lato e a Jan, a nossa nova invitada, que ela diz a Hatul. Sim, sim, essa foi a vídeo, tá? Bueno, doncs, comencem el nostre primer joc de por, que és l'Oblat, que suposa i que de què va? Que pues, parla un home, no, Filipolles, que Filipolles va investigar aquest unicomi de... Veig que estàs molt ben informat. Bueno, anem a començar a jugar. Estic escoltant la ràdio 107.9. El deixaré al canal de la ràdio a la descripció. No, sí, però... No, no, no. Sí, que tenim d'anar buscant informes, no? Sí. No, es tracta d'entrar i després poder escoltar. Una mica gilipolles. Hem de buscar informes. Sí. A mi el que em sembla per ja... Se suposa que es té que gravar fets paranormals que demostrin que aquesta casa està encantada. Bé, i Jan, què n'opines de tot això? No sé, però a mi m'han dit que hi havia foretes. Ah, bé. No crec que hi havia foretes en aquesta casa. Sí, mira, mira. Però aquí hi havia una... Nosaltres ja hem jugat, però l'únic que no he jugat és el Jan, sí, que és nou al canal, que sortirà en alguns vídeos de Oulas i Happy Wheels. Ja sabem algunes coses, perquè ja vam jugar i mira, ja no les floretes. Mira, les floretes, que maques que estan. Que boniques. Hi ha roses? No, crec que és que estem en l'otoño o alguna cosa així. Ah, margarites tampoc. No, margarites no. Bueno, sí, no. I bueno, des d'aquí, cotxes muntats. Em sembla que fan trons, no? Ara no fan trons! Sempre sempre l'obre. Vamos a poner. El noi va fer dir. Ué! Voy caminando por la vida. Sin pasar trons. Copyright! Bueno, tenim de passar per aquestes regles. Aquesta part la passarem ràpid i així el vídeo pot durar una mica més. Però normal, no? La càmera activa, podes acercar i avisar la càmera. Bueno. Hola. Buenos días. Però es vull tirar per aquí una cotxa. Lliure. Ticuló, ticuló. Que tu tens por. Ja tens por, ja. Perquè jo no tinc. Tu vull veure la cara del tiburet. Parkour. Va feliç encara, eh? Sí, va feliç. Sí, però ja veuràs que quan apareixin els monstres ja no n'hi ha tan feliç. Ai, està bé. Què li parla de llum ara? Vaig a dormir una mica, que si s'ha de parar el dia i no s'ha de fer tot. Clar, és veritat. És que per què t'he de nit? I just quan hi ha trons. Sí, quan fa el pitjor temps del món. És increïble. Jo no ho entenc. Jo tampoc. Ja tampoc. Això és la tela d'estrada, que... Qui diu el Jan? I sense que la tingui sola, molt bé. Jan, aquesta és la... Això és el que vas tu a la tele, no, Jan? Sí. Jan, que aquest és el teu pare. Sí, el teu pare, Jan. El teu avi. El teu avi? No, el teu rebesavi quan era... A veure quina hora és. A veure si funciona el rellotge. Quan arribi a les 12 sabrem. Creus que arribarà a les 12 això, Jan? Sí, doncs arribarà un pico. Una miqueta. La meva tele és encensora, així no la tinc en centre. Ten bo, la meva tele. La putària, Covid! No funciona. Ah, sí, no funciona. Doncs després tornarem a passar i a veure quina hora és. Vale, va, vinga. Jo ja m'hauria d'anar a dormir perquè aquest tio ja m'ha entrat. Ha entrat a la casa teva, eh? Ja, ha entrat a la teva casa i la teva casa està una mica ballada.
amb coses d'aquestes. Ja pot anar començant a sortir, que si no hi ha bura, perquè hi entraran, eh? I tu tens sang a la teva casa, Jan? Sí, perquè aquí és que xup de l'altre dia. Fem la matança del porc, aquí dintre. I què et deixa? Els ordinadors encesos tots? Sí, així quan entro ja des de fora ja ho puc veure. Què pots veure? Ja des de fora. I què t'ataquen? Zombis que tens que mirar. M'ho deixo tot encens així quan entri a... No tinc que fer res. Hola. Inés. Però quants ordinadors tens a casa teva? Sí, però tot els que puc. És molt bé, això m'agrada. Senyor, ja t'hauré d'anar d'aquí. Què tens als lavabos? Ens trobem el Jan cagant. I ara no, bueno. Jo tinc aquí de tot. I tens cola aquí també? Sí, tens Coca-Cola. Sí, la promoció és millor. Què passa? Tio, la teva nòvia té la regla. No. I tens el xobar i tot. Vinga. Ai. És molt gran i és preciosa. A veure... Aquí, aquí hi ha de tot, tirat per aquí... I tens una llibreria... Me cago en la puta! Hosti! Però què fa aquest joc aquí? Queda meva! Si no em pot allà! Què està fent? La matança d'un tio? Sí! No, Jan! Què fa fer? Jan, però què ho he de fer? Jan, però que el més bo són les cames, no el cap! No, m'importen el cap per estar. Terracorpa. Mira, m'estiu aquí. M'he portat el cap terracorpa. I la llibreria... I els llibres aquí tots tirats, molt bé, Jan. Sí. Com que això és el que fem. Què, senyor? Què? Que no és una làmpara, aquest senyor? Hòstia. Que això ho diu. Senyor, ho sap bé? Crec que és el teu pare, Jan. No, el meu pare ja... El meu pare s'ha anat a una altra casa perquè diuen que aquí passen coses, però jo no em crec. Hòstia! Jan, Jan! Què, senyor? Qui és? A casa meva no hi entrim més, eh? Rima. Ràpid, que ara s'ha anat. Ara entrarem per aquí. Corre. M'agrada la puta! Que merda la puta aquí! És que m'ha aquest tio aquí! Què, que m'ha tirat per la finestra? Però que merda! Hola? Ay, dígame, dígamelo. En ocasión de hecho. Tengo una cara de voz. Es tú, Jan, es tú. Jan, ya tienes un germà maligno. Sí, tengo un germà ya, pero estaba marginado en cara. ¿Tú cuántas gente tienes aquí? Tots morts. Porque... ¿Cuántas camaradas tienes, Jan? Porque han vingut a militar, amb l'arma, y no sé qué. Y han matat amb l'escopeta. Pero tú lo ves normal esto, tú lo ves normal. Se calla, home. Mira cuánta sangre partida. Jan, pero que las pintan a cuadras, no personas. Jan. Es que yo voy a un arte. No obra de arte. Això... Ja, hi ha un d'allò, ja, no? Segurament això sigui que el tio estava pintant. Llavors, mira, estava pintant allò, que hi ha allà, aquelles lletres. I llavors es va caure i es va endur a tocar de pintura. I es va quedar inconscient. Segurament. I quan em vaig despertar ja estava tot el super. Llavors això estava pintant. Que vol dir amb que... No és aquest dia. Doncs això, perquè ho pintava, que m'està agradant. Oh, Jan, una pregunta, per què els tallaves els caps? Perquè tinc de record, cada u. Els caps de record? Pel menjador, perquè aquí m'ha... No, és molt gran. I tots els ordinadors d'interès, eh? Si tot no veuen un senyor per explicar que estigui a casa meva, quan entri ja se'n poden anar. Pues jo de tu no entraria aquí, eh? Ja penses que tens ordinadors i telèfons, no? Sí, perquè així ho tinc tot aquí. El rellotge! Així no l'és. Això hauria... Hi ha massa tard, això, no? A dormir. A dormir. A veure. Escolta, no paret.
Mira, és un altre ordinador. I aquí tens que hi ha un cap que talles, el poses aquí dins, i te'ls guardes. Ja? Sí, clar, en cada un té un record aquí. I ja està. Confidencial. Tant. Mira, això ho he deixat aquesta nada perquè hi entri, ho sàpiga. Uix. O sea, bienvenidos, pasen, pasen, vean, vean. Sí. Voy a trencar la puerta porque si es muy fácil. Otra, aquí es aquel, Jan. Ah, sí, es el meu besavi. Que ve de estar aquí a casa, pero está un també marginat. Amb el meu besavi. Pues sí, que li passa algo, no, ara? Què està fent ara? Sí. No està molt prima el teu avi? És que, no agafa el menjar. Tant. Joder, com te va quedar? És que... Ara el teu avi està raro. Però que quedi així, home. No, i les plantes totes tirades per aquí. Jan, què fan aquí? Mira la tele. Aquest és mon pare. Aquest està aquí mirant. Aquest és ton pare. Amb mon cosina i mi cosí. Això és... Pues jo crec que aquell està rascant els ous. Mira, tio, aquell. Està rascant els ous, mira, mira. Enfoca, enfoca. Farma, hòstia. Hola, senyor. Crec que està fumant o ho està fent veure. Per què? Què li ha parat aquella estanteria, Jan? Que la va tirar. Perquè es va enfadar un dia. Perquè tens tant rellotges, Jan. Perquè així puc mirar de l'hora en totes les habitacions. Molt bé, molt bé. A veure. Jan. Per un cas està mirant el lloc de la tele, però... Jan. I la habitació del meu besavi, però... Què és aquest, tia? El meu besavi. Però el teu besavi no era al davant. Ara cogí, però la llave del control de seguretat. Tinc dos besavis. Sí, sí, i tinc dos besavis encara vius. Claro. I això què és? Que la tia està engegada, uau. Sí, la ràdio, la de sencer. Ah, o sigui que tot és de grans anys. Molt bé, molt bé. Hola. Ja, el teu avi crec que està molt bé, eh? Mm. Crec que li passa alguna cosa. Té pesadilles. Molt bé, mira saber que encara està dins. Jo pensava que ja s'havia mort. Oh. Oi, el teu pare. Encara mira la tele. Tira el canto. Què li passa? Què mira? Callejero? Copyright. Què li passava a la teva cosina que estava fent algú? Estava plorant perquè... Hola, avi! Què tal? Hola, avi! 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 Vete en el manicomio! Vete en el manicomio! Està mort el teu avi, tio! A veure... Què li passa, tio? Vas, avi, estàs bé? Que t'haurem de portar... Ja no sé, però la teva família és molt rara, eh? És que... La teva mare morta, la seva cosina amb... Plorant allà. El seu pare veient una pel·lícula gris rara. I el seu cosí i les gens dels ous sense mà. Increïble, eh? Va molt bé. Tots els ordinadors encens, eh? Ja, molt bé. Mira aquest tio de les bombolles. Que, perquè li desfoteu a un parell que fos un os i va quedar així tont a l'ordinador. Què li passa que és un no? Que li ve també a fer cap, de record. Crec que aquest tio que tenia molts problemes i li va explotar el cap i va fer... Bueno, doncs ja és tot per avui, ja hem trobat aquest Oulas, a l'episodi 1. I bueno, ja hem aconseguit sí. La clau, que ja no sabem què fer amb això. I continuarem amb més episodis, amb el segon episodi, dintre de molt poc. I despedeix-te, Jan, de la teva casa. Sí.
What the? Estella! És barat! No cal que vagi fent cop per la casa, eh? Tampoc. Bueno, Jan, però doncs... Però bueno, deixarem aquí, no? Va deixar a l'episodi d'avui. Bueno, adeu, i ja farem... Ja mirarem més la casa. Bueno, doncs, i fins aquí a l'unboxing de la casa del Jan. Anem a la pròxima, adeu, al pròxim episodi. Adeu!